Què pot fer el o la líder d'una empresa per promoure el compromís de la seva entitat amb la igualtat de gènere? De quina manera podem fer que el lideratge visualitzi aquestes diferents facetes que tenim cadascú? Doncs jo penso que és això, o sigui, de la forma més natural, o sigui, en la reunió, preguntar, en situacions, preguntar-ho com d'una manera normal, no inquisitiva, no dir tens fills, no tens fills, no és tan així, no? Però entrar en temes que normalment no s'hi entra. I una vegada s'hi han entrat, i hi ha homes i hi ha dones, de sobte has trencat moltes barreres. Com podem afavorir la cura de les persones de forma corresponsable per part dels treballadors i de les treballadores? Si comencem des de l'inici, des que neix la criatura, que és, escolta, la baixa de maternitat o paternitat la tindrem els dos i és obligatòria pels dos, la compensarem, la farem de tants mesos, tants altres, no dic que els hagin de fer els dos al mateix temps. Això, per part de l'empresa, ja et dona una situació de dir, bueno, tens un inconvenient tan gran si contractes amb un senyor com si contractes amb una senyora, perquè els dos tindran baixa de maternitat o de paternitat. Val? I això ja és un plus per les senyores, perquè ja les estàs posant en un nivell d'igualtat. Amb el tema aquest, per exemple, d'hores que has de dedicar-te a la família, jo penso que ara, amb el tema que s'ha obert, aquesta possibilitat del treballar des de casa, així com el treballar des de casa 100% a mi em sembla aberrant, perquè la gent s'ha de relacionar, ha d'estar amb els companys, vaja, em sembla que hi ha de sortir de casa per dedicar-se a treballar. Sí que, en canvi, considero que obre una porta importantíssima a la flexibilitat i que això ho hem vist, ho hem tocat i ara seria molt difícil tornar enrere. Aleshores, aquesta flexibilitat de dir, per exemple, tinc un malalt a casa i em quedo a casa, perquè t'has de quedar a casa perquè has d'estar amb aquella persona, però tu pots seguir treballant des de casa, no? A mi em sembla que això obre una possibilitat fantàstica a facilitar que aquestes situacions les gestionem igual els homes que les dones. Quin paper juga el o la líder a l'hora de donar exemple? Si entenem com a lideratge, doncs una persona que s'està tot el dia en el despatx i que no surt i que treballa 10 hores, 12 hores al dia. Si entenem com a lideratge una persona que mana, que no intenta treballar en grup, que no intenta que els altres participin. I això és perquè si participen és que ja no té prou poder. Si entenem com a poder una persona que es guarda tota la informació, com un model de lideratge, aleshores, quan veiem una persona que el que fa és treballar en equip, intentar que hi hagi acord entre tots abans de prendre una decisió, senzillament és que no la veiem com a alternativa. Per això és tan important posar aquestes persones també en posicions rellevants perquè els altres diguem, ostres, hi ha una altra manera de fer-ho. Quin camí creus que ha obert treballar en remot en termes de corresponsabilitat? Per part de la corresponsabilitat també hi ha hagut una oportunitat magnífica que durant uns mesos les parelles estiguessin els dos a casa i que els dos estiguessin treballant en les mateixes condicions i estiguessin enfrontant-se a les mateixes situacions. No? I això també hi ha hagut un canvi en la parella. També hi ha hagut un canvi. Per tant, jo crec que i tampoc ara tornarem a les oficines d'un dia per l'altre al 100%, o sigui, s'anirà fent una entrada lentament i s'anirà integrant a la gent. No? Jo penso que tot això portarà un canvi a com enfocar les noves relacions, la nova responsabilitat. Hi ha hagut molts homes ara que han assumit unes responsabilitats que abans no tenien i que no sé per què, si els hi posem fàcil, per què les haurien de deixar de tenir. Quina importància té la cultura d'una empresa pel conjunt de treballadors i treballadores? Al final, i cada cop més, la gent es mira molt abans d'entrar a treballar en una empresa quin tipus d'empresa és. I a mi aquesta empresa com tracta la seva gent. I si entrem en empreses com Google o tal, del que més es parla, a part del tema de les dades i tal, és de lo bé que tracten a la gent, de tot el que els ofereixen, d'avantatges, etc. Al final, quan tu entres a treballar en una empresa, cada cop més la gent mira
quin tipus d'empresa és, que treballi amb serveis que tu no consideris que estiguin en contra dels teus valors, però més enllà d'allò, quina organització té i a tu com et tractaran i com tracten els altres.